Estem a l'exposició Utjat, l'exotisme de l'antic Egipte a Barcelona. Aquesta és una exposició que interpel·la directament el nostre imaginari, és a dir, a la imatge que nosaltres tenim d'aquesta civilització mil·lenària i que és una imatge idealitzada a partir de les especulacions, de totes les derivacions fantasioses que van tenir els primers europeus al trobar-se davant dels vestigis d'aquesta civilització perduda, una civilització colgada per la sorra del desert. Precisament d'aquest enlluernament, que va quedar reduït a uns cercles aristocràtics o intel·lectuals, va impactar el gran públic a finals del segle XIX, a partir de tres vies. Una, el que seria la visita al museu, per tant, l'admiració de les troballes arqueològiques. Una altra, que seria les exposicions universals i, per tant, les construccions o rèpliques que es feien d'aquesta civilització desconeguda i misteriosa, i per això tremendament seductora. I l'altra, precisament, va ser la representació en viu, que en aquells moments era l'òpera. Ja us podeu imaginar, veient tot aquest espai, que és l'introductori de l'exposició, l'impacte que va poder tenir entre els barcelonins i barcelonines la inauguració de l'òpera Aida en 1875 en el Teatre Principal. El com nosaltres ens hem mantingut tota aquesta idea fantasiosa d'aquest món té un procés que arrenca del segle XVIII, que es consolidarà a finals del segle XIX i que després es convertirà en cultura de masses en el segle XX. Estem on, en bona mesura, arrenca tot. Ens trobem davant d'una de les làmines que composen l'obra enciclopèdica anomenada La descripció de l'Egipte, que va ser feta a càrrec d'una comissió d'erudits que va acompanyar les tropes napoleòniques durant la seva invasió d'Egipte a partir de l'any 1798. Aquesta obra va resultar fonamental per l'expansió per tot Occident del coneixement científic de l'antic Egipte. Aquest coneixement científic sobre l'antic Egipte creixent que es va produir al llarg del segle XIX va cristal·litzar en el naixement de l'estil neoegipci, un nou estil arquitectònic i aplicat a les arts decoratives que concretament aquí a Espanya i a Catalunya va donar com a fruit més destacat determinats exemples d'arquitectura funerària, com per exemple aquest panteó i altres panteons del cementiri de Montjuïc. Aquest és el bust de l'Eduard Toda que va fer l'escultor Agustí Carol. Toda és un personatge fonamental en el desenvolupament de l'egiptologia a Catalunya, fonamentalment perquè durant la seva estada de 2 anys a Egipte com a cònsol espanyol va establir amistat amb alguns membres del Service des Antiquités francès i això li va permetre arreplegar tot un conjunt d'obres originals de l'antic Egipte que a la seva tornada a Espanya va acabar cedint a diverses institucions museístiques, com per exemple el Museu Arqueológico Nacional de Madrid o la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú, que és el lloc on precisament es conserva de manera habitual aquesta obra.